A nivell personal, tot ho interessant, tot ho que pugui aprendre al respecte, per mi ja és un 10. Però també a nivell global, a nivell si això pot portar a algun lloc, pot canviar algun hàbit, pot arribar a ser com una pauta a seguir, jo això ho trobo superinteressant. I el tema de com arribes a l'edat de la vellesa i així, si es pot canviar algun hàbit tan fàcil com el menjar, com l'exercici, per arribar millor en aquesta edat, és que és necessari, perquè és que tots hi arribem. Vull dir, no és una cosa d'uns quants, és general, és per tothom. I si realment es pot arribar, no, a un enteniment general i poder canviar hàbits i pautes i arribar millor, doncs genial.